Imprimació d'all. En aquest vídeo aprendrem dos mètodes per aplicar l'all com a alternativa en la preparació de suports pictòrics. Subratllarem les característiques tècniques d'aquest tipus d'imprimació, així com els seus avantatges i limitacions. I realitzarem amb dos mètodes sobre diferents materials. Per aconseguir els nostres objectius, vam seguir els següents passos. L'all és una planta d'olor i sabor intensos de la família de les liliàcies. El bulb està cobert per una pell i consta de diverses peces fàcils de separar, les que anomenem grans. L'espècie Allium, amb origen a l'hemisferi nord, ràpidament es va estendre a la conca del Mediterrani i avui es cultiva a tots els continents. Històricament, els egipcis el van administrar als treballadors de les piràmides per preservar-los de les malalties i infeccions intestinals i donar-los més resistència física. La Bíblia revela que va ser una de les privacions més acusades pels jueus durant l'encreuament del desert. Els grecs l'utilitzaven com un concentrat de poder i energia. Plini el Vell, il·lustre militar i científic romà, va examinar en profunditat els seus diversos usos medicinals en la seva obra Naturalis Historia. Com que és tan accessible i econòmic, en l'àmbit rural, aquestes facultats curatives ho feien molt apreciat entre la població humil, utilitzat comúment com a condiment, així com amb finalitats terapèutiques. La seva olor característica es deu als compostos de sofre. Científicament, les seues principals propietats terapèutiques, com antibiòtic, antisèptic, balsàmic o antihipertensiu, van ser definides per Pasteur. Des d'antic s'ha consumit de forma tant interna com externa per alleujar diverses dolències, tot i que als pintors, sobretot, ens interessen les seues qualitats conservants, antibiòtiques i antisèptiques. Al costat de la seua adhesivitat, que el va habilitar històricament com a material pictòric, preferentment cuit amb proteïna animal, formant un material lligant denominat per Pacheco giscola o agicola, segons Palomino, la principal finalitat del qual era afegir les propietats adhesives, desinfectants i desgreixants de l'all a la cola de conill, constituint una preparació utilitzada fonamentalment com a imprimació tradicional dels dauraors i del tremp, on es recomana fonamentalment per preparar suports pictoris amb fustes resinoses, fregant prèviament els nusos amb un gra d'all per millorar la seva adherència. Sense deixar de banda que una imprimació consisteix en la preparació que s'aplica a un suport verge per a facilitar la pràctica, estabilitat i expressió estètica de la pintura, donar-li a la superfície major o menor absorció, color i textura, i en la pintura a l'oli protegir el suport de l'oxidació, nosaltres farem una imprimació només amb all cru. Aquesta és compatible amb tota mena de tècniques pictòriques i una opció molt pràctica per preparar, per exemple, quaderns de camp. Es pot aplicar als tipus de suports més usuals: paper, cartró, tela de cotó o lli, taulers de contraxapat o de EMA, que conserven la seva estètica material original en ser transparent la cola d'all. A més, s'asseca bastant ràpid i és una preparació molt àgil. El fet de ser vegetal, renovable, biodegradable i no contaminant el converteix en ecosostenible i, a més, una opció apta per als artistes vegans. En contrapartida, les seues propietats aïllants, cobrents i de flexibilitat són una mica limitades. Amb l'assecament, l'olor a all desapareixerà quasi per complet. No obstant això, es pot reduir si prèviament estirpem el nucli central del gra d'all. Aquesta pràctica mostra dues formes d'imprimar amb cola d'alls. A la primera, l'aplicarem fregant directament el suport amb un gra. I a la segona, extraurem la cola triturant els alls i després l'aplicarem amb brotxa. Ambdós mètodes són igualment vàlids, tot i que per a formats amplis preferim el segon sistema, ja que l'aplicació amb brotxa és més ràpida. Per a l'aplicació directa, únicament necessitarem un o diversos caps d'all en funció de les dimensions de la superfície a imprimar i les mans que donarem, un ganivet i un suport verge i absorbent. Per higiene, opcionalment usarem uns guants de làtex. Ara anem a imprimar, per exemple, un paper. Amb ajuda del ganivet, obrim un cap d'alls i pelem un gra.
cal tallar una làmina perquè surti el suc i a continuació simplement comencem a fregar per tota la superfície del paper, tractant d'impregnar-la per complet. Conforme el tall es va assecant i deixa d'eixudar la cola d'all, tornem a laminar amb el ganivet i continuem fregant. Ara imprimarem un cartró. Anem llescant i apliquem la cola d'all. Fregant perquè el cartró absorbisca el seu suc. Ha estat un procés senzill, però una mica més costós que en l'exemple anterior, ja que, en ser més permeable aquest suport, hem necessitat insistir més per arribar a xopar-ho per complet. En fregar el gra, de tant en tant, es van depositant restes de fibra que retirem a la mà. Cada vegada que siga necessari obtenir més cola, laminarem la superfície del gra. Utilitzarem tantes grans i donarem tantes mans com es necessite. Per a l'aplicació elaborada, van emprar els mateixos materials i eines que en el mètode anterior, més un premsador d'alls, batedora i recipient i un colador preferiblement no metàl·lic, a més d'un flascó amb tapa i una brotxa. Pelem el gra d'all i el premsem en el recipient de la batidora. Separant i retirant la pell que queda en el premsador. Si no disposem d'un premsador, simplement ho piquem en trossos molt xicotets. Omplim el recipient i, afegint un doll d'aigua, l'anem batent. De tant en tant, afegim més aigua i continuem batent fins a aconseguir una emulsió homogènia de consistència fluida i concentració adequada per estrendre amb brotxa. Una vegada acabat aquest pas, filtrem el producte obtingut a través d'un colador emplenant l'envàs amb tapa, que servirà per a la seva conservació entre aplicacions. D'aquesta manera, el frigorífic pot aguantar perfectament durant diversos mesos. Prenem la cola d'alls processats i l'apliquem generosament amb brotxa les mans necessàries fins a cobrir perfectament els suports que desitgem imprimar. Una vegada acabats, serviran per a pintar amb la tècnica desitjada, conservant la seva estètica original gràcies a aquesta imprimació transparent i mat. Hem après a realitzar adequadament una imprimació a la cola d'all i les seues principals característiques. Disposar d'un suport amb una imprimació adequada és un requisit al llarg dels nostres estudis i en el món professional, ja que determina l'expressivitat i estètica pictòrica, així com l'estabilitat de l'obra al llarg del temps.